Aquí, a Ona de Sants, ha començat el Nadal. Moment de tradicions, del tió, el Pare Noel, els Reis. Una època molt maca, on toca fer regals als quals molts cops compres el dia anterior de regalar-los. Moment de reunir-te amb la família, on parles amb el cunyat i disfrutes dels seus comentaris com «Deixa't de tonteries, jo a la teva edat ja en feia 7 que treballava» o «A les noves generacions els falta mili». Per nosaltres, els estudiants, és una època de disfrutar una llarga temporada d'estudi i aguantar la pressió dels exàmens finals. També de fer-se aquells propòsits que el 80% de la gent no compleix, però que sempre queda molt bé fer-los. En fi, el Nadal no és perfecte, però és Nadal i amb defectes o no, és una època molt especial. Que comenci l'especial Nadal de Projecte Control Z. Bravo. Jordi, aplaudeix. Increïble. Especial intro. Nadal. Molt bona intro. Mira, no, sí, Bona. increïble. El millor de tot és que queden 2 setmanes per Nadal o 1 i mitja i nosaltres ja ens hem avançat. 1 i mitja, no? Clar. Sí, ja ens hem avançat perquè Deuries. a Projecte Control Z ens ve de gust. Sí, perquè, bueno... Si nosaltres diem que és Nadal, és Nadal. Exacte. Si posen les llums a Barcelona 3 mesos abans, per què nosaltres no podem començar Clar. No ho entenc. De fet, la setmana que ve fent l'especial fi d'any. No, Sí. és broma. La setmana que ve no, però la següent sí. L'altra sí. Exacte. L'altra quedaran 2 A dies. 28, És el sí. 28. Cert. Què tal? Com estàs? Amb espírit nadalenc. Amb esperit nadalenc. Sí. Molt bé, tio. A tu què? Que t'agrada el Nadal o què? Gorro Tu ets bon... Ho havia de fer, vale? Vale, gràcies. Tu ets bon nadalenc o què? T'agrada el Nadal? M'agrada, però cada cop ho celebro menys, tio. Sí, doncs és una cosa... S'ha de celebrar, tio. Sí, però al final, les famílies, al final tothom acaba fent el que vol i el que tal, i bueno... Sí, no, això és veritat, sí. Sí, al final No, és veritat. no podem pretendre 20 anys fer el mateix. Ja. Perquè és molt complicat, perquè No, cadascú ja. té les seves coses... Claro, els Reis Mags ja no són el mateix de que Clar. quan tenim ja una edat, no? No, ja no. No, Jordi? No, ni parla. Vale. Millor, És igual. millor, Jordi, millor. És igual, ja... Exacte. Què et sembla tu al Nadal? A mi m'agrada, però em passa com tu. Cada cop menys. Sí, cada cop no hi ha màgia, ja. No. Ara és celebració de... O sigui, a casa de la meva mare encara sí que hi ha màgia, perquè en aquest cas a la meva mare li encanta. El Nadal i tot això. Està top. Tio, tenim la casa amb 80.000 coses de Nadal. Sí. Tenim 4 arbres, tenim enganxines pels vidres, Nosaltres, tenim un munt de coses. I nosaltres tenim el tió, El tio. el senyor tió i els senyors... Bueno, senyors no. No. Els barrets. Els barrets. Els Vale, barrets. vale. No, I tindrem una entrevista exclusiva Especial. d'una persona molt coneguda a Catalunya. Molt. I crec que és l'entrevista de la persona més famosa que li farem possiblement mai, no? Sí, jo crec que no hi ha ningú més famós. Exacte. Bueno, tu t'agraden les Nadales? Sí. T'agraden les Nadales? Sí. Quina és la teva preferida? Hòstia, antigues o en general? Jo qualsevol. Però què dius? Que Bad Bunny ha tret una Nadala? o què? Sí, tio. Sí? El que ve... Hòstia, no et sabria dir quina és la que més m'agrada. Bueno, una que diguis és mítica, em porta a la infància o m'encanta. La de m'agrada el Nadal. Uah, que quina animalada, És increïble, aquesta. És una locura. A mi m'agrada també... El Nadal també m'agrada. No, la Nadala que més m'agrada... No sabria dir-te. Jo crec que el 25 de desembre. Fum. Fum. No, sí. Jo crec que sí. Ens la posaven molt al col·le. No el fum. No el fum. No el fum, no. Jordi? No el fum. Sembla que nosaltres anem amb fum, però no, eh? No, nosaltres no anem amb fum. Anem amb gorros. I amb il·lusió de Nadal. I amb una bola que dona voltes. Exacte. Doncs sí, jo crec que sí, perquè era la típica que et posaven al col·le quan era època de Nadal i no callaves. O sigui, eres alumne, no callava la classe. Ostres, tio, el profe estava cansat. L'època Nadal a classe sí que molava, tio, primària. Que la classe no callava i el profe et posava una hora sencera de cançons de Nadal perquè es callin la boca als alumnes. Hòsties. Sí, increïble. Top. No, molt èpic. I ja que t'he preguntat la millor... El més important de Nadal és que no hi ha classes, tio. Sí, ja. És... Sí, home, va. Sí. Bueno, però com he dit a la intro, al final nosaltres hem d'estudiar. O sigui, Sí, no, perdó, si tinc 3 exàmens al tornar. Estem molt cuits nosaltres, la veritat. Sí, no. Però bueno, i ja que t'he preguntat la millor, quina és la pitjor Nadala? La que dius, no la puc suportar, vaya merda de Nadala. És que no hi ha cap que sigui dolenta, tio. No, però què diguis? És que aquesta m'irrita, tio.
És que jo crec que no hi ha cap, tio, que m'irriti. No ho sé. No, és que Jo en sí. general no sonen sí. cançons, tio. Jo sí, n'hi ha una que a mi especialment em molesta. Quina? La de Santa Nit, Plàcida Nit. Em molesta molt aquest. No sé, és No. molt... No sé, és molt... Sí, tu, pregunta. Bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Per què? Perquè, no ho sé, no ho sé, o sigui, no sabria dir-te. Això és la Des de gran petit que hi ha... resposta que has donat sempre a la teva vida. No sé Però hauríem de punto. pujar el volum perquè clar, som tontos, no tenim els cascos. Parla ara. Clar, és que no em sentiu. Clar, ara sí, Ara sí, ara sí que et sentim. Ara sí que em sentiu? Sí. Ara sí que et sentim. Doncs ara no em sentiu. Ja està, ara, ja està. Per què? No sé, des de petit, quan la posaven em tallava tot el rotllo, no sé. Era com molt lent, no, o sigui, molt... Però totes són lentes. No, el 25 de desembre té ritme, tio, estàs... Sí, però la m'agrada el Nadal és lenta. Però aquella és bonica, és que la Santa Nit no m'agrada, no sé. Ja des de petit del poble ja deia, treu-la, canvia-la. Des de petit al poble. Sí, quan al poble la posaven, perquè la Quin posaven... poble? Al poble, Gombrèn. Allà al Ripollet. Això sí que és un pessebre, molt maco, molt maco. Bueno, hi ha pobles més macos que algun No, pues, no que anar al Ripollet, això, podem anar a que- Osona. No, sí, però des de petit ja m'irritava un munt, o sigui... Ja. Però no sé. Bueno. Tu no en tens cap? No, és que no hi ha cap que m'irriti, tio. No sé. No. No, o sigui, són... No. Són felices, tio. No. Les cançons. No. Ah, sí, totes t'agraden. I les cançons... broma. Estem en època de Nadal, no estem en època de coses que no toquen. No he dit res. T'has imaginat tal que... Jo no he sentit res, de fet. Vale. Llavors, tens alguna anècdota divertida de Nadal que diguis buah, això em va passar alguna cosa? No. Vale, perfecte. Passem a voler... No, vull dir... Soc una persona molt simple, tio, Nadal, llavors tampoc em passa res. No, jo t'he de dir que sí, jo tinc una que és... Tens una? Sí. Tampoc la vull escoltar. Vale, perfecte. No, Perfecte. explica. No, era bastant petit i estava cagant el tio. I lo típic, no?, que et treuen fora perquè posin els regals, no sé què. No, perquè cagui a gust. Perquè cagui a gust. Bueno, et treuen fora... Jordi, sisplau, Ja tens anècdota de Nadal, ara ja sí que la tens. però no malinterpretis. No, jo no. Que jo posin no, a gust jo no, el estem en un tio horari per infantil. cagar. Vale, que l'acomodin. Clar. És que bueno, Què és et que- penses? si la gent està mirant es posa nerviós i no caga bé. Clar. Sí. Clar. Crec que sento coses rares. Sí. Pues això, no?, que estaven acomodant el tio i, clar, jo pensava coses que no eren. Clar, jo com... Al meu cap sospitava coses que no eren veritat. Sí, la típica. Sí, total, que jo em volia escapar tot el rato i igualment no vaig aconseguir escapar-me. Així que, bueno, va ser graciós, la veritat, la situació. Pues això... Una anècdota més de merda. No, sí, però estava tot el rato a la cuina intentant-me escapar, intentant mirar a veure com acomodaven el tio. Com acomodaven el tio. Sí. Per què no li deixes cagar tranquil, tio? No sé, tio, pobre xaval, Tu tanques la porta quan vas al lavabo i no deixes que el tio estigui tranquil. I a sobre li fotem d'hòsties. És que Sí. som unes males persones. No, increïble. I quin és el plat de Nadal que dius, buah, flipes? Com es diu, tio? Hòstia, no. Molt bé, tio. Comencem bé. Anem a començar. Bro, sopa amb galets, tio. Ah, la sopa de galets. Sopa de galets, òbviament. Vale, és veritat. Jo... és que no sabria dir-te, jo. O sigui, jo et diria la sopa de galets perquè... És que és la mítica, tio, a sobre. És que si dic això, molta gent em voldrà pagar. Segurament. A mi el menjar del Nadal no m'agrada gaire. T'he de dir que no m'acaba. Estic d'acord amb tu Està molt sobrevalorat. en segons quin menjar. És que la sopa de galets sí, està bé, Clar. però... O sigui, no és la gran cosa, tampoc, realment. I Sant Esteve els canelons, a mi els canelons no em diuen res. No, però els canelons estan bons, tio. Buah, jo no, No et pensis, Però- Jordi, tu t'agraden els canelons? A mi sí que m'agraden els canelons. Jo... La meva àvia estaven boníssims. Jo me'ls puc menjar, però... Bueno, tu ets una mica especialet, no? Perquè estic No. avui. No Una mica m'agrada el especialet. dinar a Nadal, no m'agraden els canelons. No li agrada que res. Estic aquest a punt home. de fotre la pota dient no sé què del tio. No, tenim que un lo del trauma tio- amb el tio, de que algú... Al final tindrà fum, la veritat, al cap, eh? Sí, al final... Sí.
Al final serà projecte de control suprimir a Nadal. O sigui, serà increïble. No, jo no suprimeixo res, No. No, no. Acabem l'any, però no comencem el següent. Un s'acaba de suprimir ell mateix. O sigui, Pues això, jo crec que està bastant sobrevalorat, què vols que et digui? Jo crec que ets tonto. Facto. I quin és el que menys t'agrada? El que menys m'agrada... No m'agraden gaire les neules. No m'acaben. A tu tampoc, Jordi? no. És que... És un factor Se'm com fa una casa. pasta a la boca d'aquelles... Sí, no m'acaben no. les neules. Jo crec que estem aquí els tres d'acord, Les neules... Menys mal, crec home, que- por fin. Mare meva. Mm. Ja tocava. Mm. I a veure, quina pel·li no falla cada Nadal, tio? Que sempre hi ha una pel·li que dius, vale, l'anem a veure en família. Sí, no? No veig pel·lis. O l'anem a veure... No No, veig- sempre hi ha o la que t'ha marcat molt de Nadal, que dius... La típica pel·li. Polar Express, suposo. Ja està, ja la tens. En plan... Tu, Jordi? Nosaltres, jo me'n recordo a Sant Esteve, que ens reuníem aquí a casa la meva àvia, al carrer Valladolid, i anàvem cada any a estrenar a Disney, a estrenar una pel·lícula aquella setmana, i anàvem a veure-la. Rei León, totes aquestes. I anàvem tots molt a bé, veure-la. molt O bé. ens anàvem a la fira d'atraccions, que muntaven, suposo que aquesta muntaran també al Parc de l'Espai Industrial, al Passeig Sant Antoni, Sí. a Sí. la part d'estació, i anàvem allà. Molt bé, ole. Pues jo et diria que Solo en casa, aquella que és de Nadal, és molt típica, molt mítica. Sí. Molt mítica. Pues això, no? Una mica de xerradeta de Nadal. Sí, una... Tenim 5 minutets, per tant, tenim temps de fer una cosa que jo tenia moltes ganes de fer, no? Hòsties, Tots- estan molt bé, Tots i totes hem passat algun moment a Nadal que no sabíem què regalar, que hem dit, què li regalo a aquesta persona si no m'ha demanat res? Doncs avui, a Projecte Control Z, us portem un top exclusiu de regals cutres, Que segurament a ningú se li ha ocorregut. exacte, que a ningú se li ha ocorregut, no són típics per res, coses cutres que pots regalar a algú quan no saps què regalar-li. Pots començar. Vale. La primera cosa, una cosa que tothom necessita, que sempre pot venir bé, uns bons mitjons. Uns mitjons, clar que sí. I si són els típiques aquests gruixuts de... I amb dibuixos de Nadal. Tal, aquests, molt bé, sempre Molt, I funcionen. molt cridaners, molt cridaners. Sí. D'aquests que els que es Aquests que veuen per davant dels pantalons, saps? Que semblen llums de cotxe. Que tinguin blanc, vermell, verd... Sí. Llavors, el següent seria auriculars de cable. I diràs, per què de cable? Per ser un cutre, ara ningú porta auriculars de cable, menys jo, que jo porto. Pues, No, però els de... Em puc posar una mica friqui? Fica't fric. Els de cable són millors perquè tenen un millor so. Perquè el anar pel cable no van per ones, sinó No, que va segur, directament sí, pel sí. cable, llavors agafen millor el so. Sí, però i ara la gent és molt de... no, cable no. Sí, però... Llavors, No, un regal molt cutre, però molt... Que el pots comprar per 2 euros a qualsevol botiga. Sí, però si et compres uns auriculars per 2 euros, igual demà no funcionen, Bueno, però per Nadal sí, que és lo important. vale. Per Nadal sí. Llavors, uns auriculars. Següent, una bona caixa de bombons. Boh, una bona... Mai falla, és molt típica, però mai falla. Que igual la persona es pensa que li estàs llançant una indirecta, Exacte. Però- O potser és intolerant a la xocolata, però és igual, tu li regales per quedar bé. Tu li regales. seria increïble. No, seria molt graciós. I a sobre, sabent-ho, tu li compres i dius, Clar, ets per tu. per tu, perquè tu mereixes, perquè ets un bon nano. Tu mereixes. Home, i després no pot fallar uns bons bolis. Qui no necessita bolis? És cutre, però qui no necessita bolis? És veritat. Jo sempre agraeixo els bolis. Perquè sempre- Tu, Jordi, tu els agraeixes. Sempre que et regalen bolis, dius, hòstia, quin regal més cutre. I Però és la típica que després, quan necessites bolis, no tens bolis. Ja, I dius, és veritat. hòstia, necessito bolis. és veritat. És que jo el robo la feina. Uau. Uau. Durant declaracions de No, Jordi. jo sóc un fetitxe dels bolis, jo ho reconec. I Ah, jo no bueno. vull qualsevol boli. Jo no A sé tu què mai et fa- falten bolis, llavors. No, perquè jo a les 7 del matí passo per totes les sales i quan veig un boli que m'agrada agafo i dissimulant me porto. Demà ja no crec que vagi a treballar, em sembla. Traiem clip i ho Bueno, enviem directe El Jordi demà no treballa. A Ambulàncies Pedrito treballo. De quants milers d'euros estem parlant que ha perdut per culpa de bolis aquesta empresa? De moment poc. De moment. De moment. De moment. Veurem en 2 dies. Seguim amb el següent, Adrià. Hòstia, el següent, aquest el vaig llegir i vaig dir, hòstia, m'ha vingut molt de gust. Un cactus. Un cactus. Una planta d'aquestes petites. Un cactus. Però que sigui fals, Sí, En plan- horribles, d'aquests que dius... Una planteta, que es cau però, així. però molt petita, saps? I que és que...
I què cau? Pues Que no la s'aguanta típica la pau. planteta aquesta és un regal perfecte per si vas apurat o apurada. De fet, ara jo vull un cactus ara mateix. Compra'm un cactus, tio, per Nadal. Després et compraré un cactus per Nadal. I així, pues, fes amb el que Però vulguis amb que ell. sí, el més petit que trobis, eh? Clar, home, clar, és la gràcia. Clar. És la gràcia. Si no tens pressupost i no tens temps, Un el cactus més petit. I pues, l'últim regal, el típic, que aquest va molt bé, aquest no és tan cutre, No, una aquest agenda va molt de 9 anys, una bona agenda. Qui no agraeix una bona agenda Una bona en paper agenda. quan tothom utilitza el mòbil avui dia? Però és igual, qui no agraeix una bona agenda? Crec que no he omplert una agenda de la meva puta vida. De poc, I a mi em costa, o sigui que és igual, però quedes bé. Si jo ara et regalo una agenda, dius, No, oh, però que guai, hi ha l'utilitzaré. gent que sí que la utilitza, la veritat. Claro, Nosaltres no, És però igual, però encara que tu no la utilitzis, jo te la regalo. Dius, sí, la utilitzes 2 dies i ja. si Però arriba és als 2 igual. dies... Exacte. Doncs Jordi, després d'aquest top, Fem passaríem una a una pauseta? pausa publicitària Així, ràpida. i tornem. Continuem amb aquest programa especial Ja de s'ha acabat Nadal. la publi. Exacte. Esperem que hagueu disfrutat la publicitat. Jo crec que l'han disfrutat més que el nostre programa de merda. És un facto. I ara ve en un minut, portem... Què està passant? que estan passant coses, portem a un convidat molt especial. Però, no, fes més... Saps? Miniatura, saps? Sí. Però... Què està passant? Per què? Vale, en un minut portem a un convidat que ha revolucionat el Nadal tal i com el coneixem, es podria dir, no? Però només aquí a Catalunya, eh? Només aquí a Catalunya, però... Com que Jo- només? Et sembla poc? No, però jo pensava... Fora conyes, tio, pensava... Hòstia puta. Pensava que fora Catalunya també el coneixien, tio. No el coneixen. Per què? Però Perquè són ell uns és pringats. una figura completament catalana i independentista. Ell és independentista. Ara ho descobrirem. Molt català. Ara ho descobrirem perquè aquesta persona anem a donar unes miques de pistes. Té problemes estomacals? Podria ser, li hem de preguntar, Clar. però és conegut per això mateix, no? Per Per fer caca. defecar, no? Doncs esperem que estigui preparat el senyor. Li està costant, no? Li està costant. Estava fent ara mateix les seves necessitats. Sí, estava fent les seves necessitats. Tu el poses al pessebre, aquest senyor? Sí, sí. Tu el poses. Doncs jo en 100%. tinc 2. Tens dos? Tinc 2. O sigui que sóc el seu major fan. Hòstia, Ui, el tenim aquí. Que entri el senyor Caganer. Bona tarda, senyor Caganer. Benvingut al projecte Control Z. No cal que s'ho posi, no cal que s'ho posi. No cal que s'hi posi els cascos. Sonen molt Bona malament. tarda, moltes gràcies. Com està? Pues estic molt bé, estic molt bé. Que sé que parlem, bueno. Molt bona tarda. Bona tarda, senyor Bona tarda, Caganer. Com està? Què s'explica? Tinc el cul irritat una mica. Ja, normal, Coixí. normal. Com es diu en realitat? Perquè clar, se'l coneix com el Caganer i no... Per què riu? No, jo no ric, no. I aquest El barret? meu company és un barret de Nadal. Soc un mal educat. Quin Nadal? Pues fa Nadal. Un Nadal és una merda. Literalment. Sí. Sí, quina és la pregunta, perdó? Que com es diu? Perquè clar, tothom el coneix pel Caganer. Joan del Mas Cagat. Vale, Joan del Mas Cagat. vale, perfecte. Bon nom. Sabeu on és el Mas Cagat, no? Sí. Sí. Sí, a on? Per allà, per la zona de per aquí... Per aquí, per allà. Sortir cap allà a la dreta. Està allà al poble de Sant Martí de les Corts, a Osona. Allà pujant per l'antiga Nacional 152, direcció Vic, passes Vic, i abans d'arribar a Voltregà, tu gires, direcció Manlleu, direcció d'Esquirol, hi ha un poble que es diu Sant Martí de les Corts, molt important aquest poble. Vale. Doncs allà hi ha Mas de Joan Cagat. D'acord. Molt bé, Allà venim molt bé. tota la família. I com està vostè? Estic estupendo. Com et penses, imbècil, que estic? Bueno, Molt bé. El cul irritat, la gent es riu de mi, ho és pregunto. una merda. La gent es riu de mi. Jo tinc un dubte. Ja. Això de que caga per on passa és perquè té problemes estomacals o com Cago va perquè em cago amb tot. Vale. En els auriculars, per exemple, d'aquesta Cago en- ràdio. No els he provat encara. A veure... Prova'ls i digue'ns Provar si em què sento opines. bé. Sí. A veure, què sents? Hola. Sento com si estigués al mar Mediterrani, en un dia de... És com una- Un dia, una llevantada del mar Mediterrani. Bueno, quan es cobra per ser Caganer? Què passa? Que quan s'ajup, aquest gest d'ajupir-se, Sí. gasta molta energia, molta aigua. Vale. Vale.
I quan es cobra per aquesta Gràcies. feina Vols al aigua? pessebre? No es cobra, no es cobra. No es cobra? No es cobra. Ah, jo pensava que això era una feina amb horari... No, això es cobra, cobro 3 euros l'hora. Ah, Però simbòlic, no, això? Però negre, que no... Vale. Però no ho digui, això. La meva càmera, escolta, Josep de Calmarquès no és una broma, jo no pas cobro amb negres, que som un gestor. Sí, home, que Som un gestor i se s'entera que un Déu fotrà el Però- cremarà les rodes al tractor. Què és el que menja vostè per cagar tant? De tot. Un menú complet del caganer com seria? Un entrecot? Molt bé, Per esmorzar, dinar o sopar, o berenar. Tot. Com Un dia seria sencer. un dia de... Jo m'aixeco Vale? unes seques amb botifarra. Vale. Perquè un quan té que agafar el tractor, té que anar a llaure al camp, té que estar amb força. I penseu que a les 5 del matí fa una mica de fred allà a Sant Martí. Després tenen una mica de boira, encara tot... Bueno, tenen més boira a Vic, que estan mig contaminats, nosaltres no. Aleshores jo agafo el tractor i dic, tinc que menjar amb ganes. Aleshores, unes seques amb botifarra, un porró de vi, vi sense alcohol, evidentment, pels nens. Per nosaltres, bueno, els nens també, algun nen amb alcohol perquè no doni pel sac i l'enviem allà a la muntanya a pastar amb les cabres, que no sé què fa amb les cabres, no vull ni A imaginar. cagar, no? Precisament. Sí, perdoneu un moment, És que us he portat un regal. Ah, molt bé. Ah, mira, Us han repartit això el una Covid mica. era molt buscat, Sempre s'ha de portar un, per si de cas, t'agafa enmig de la muntanya, una apretada, i dius, cago en Déu que baixa Sant Pere, Baixa i baixa amb ganes avui. Amb el torrent de l'olla. Sí. Quina era la pregunta? Seguim Això, el menú, l'esmorzar. Bueno, després això cap a les 6 del matí, llavors, no sé què és amb botifarra, que és algú lleuger, i després, bueno, cap allà a mig matí, que a les 11 doncs, fem allà amb en Pere, amb en Manel i amb en Joan, una mica de lleuger, una mica ensalada virada, aquella a la brasa, una altra mica de botifarra, també. Sí. Molt bé, Hi ha molt una bé. de budlets, que és molt bona. I, bueno, poquet a poquet anem fent uns entrecots, allò, volta i volta, perquè molt fet no s'ha. I això, ja està. Fer una mica de fruita de postre. Molt bé. Per baixar-ho tot, no? No, per baixar en vi. Vale. Però Que sense per alcohol. idiotes, que la Sense fruita alcohol, no no? baixa res. Què és això, que la fruita per baixar-ho tot? Què vol dir per baixar-ho tot? Fots un trago de menta, de licor de menta, fots unes herbes aquestes amb una mica d'alcohol, però Clar. una mica... Fa fred, hòstia, estem Clar, a Sant clar, Martí clar. 4 graus sota 0 al matí quan em llevo. Què vols que em prengui? Una Coca-Cola? Fresqueta. Un amb Coca-Cola, gels. com deia... Una Coca-Cola amb gels. Amb gel, exacte. I llimona. No, una Fan els cola. picos de la- Aquí, senyor Caganer, no podem dir marques, Una cola, sí. Un refresc de cola. Exacte. Com fan els picos de Barcelona. Exacte, sí. Que és que quan veuen una vaca es pensen que és algo, una vaca, què és això? Oh, Déu meu, la vaca, i la van abraçar, imbècil. Fotrà una cos, la vaca. Perdó, quina era la pregunta? I el sopar, bueno, això que era per el segon esmorzar, doncs, bueno, per dinar unes galtes de porc a la brasa, amb una amanida, una amanida catalana, per això, amb entremesos, Molt bé. una fusta d'embotits, tot això, un formatge ben parit, uns embotits a la plana, tot això, una miqueta de bull blanc, bull negre, unes xistorretes a la brasa, uns xoricets, això, coses lleugeres, Sí, perquè sí. penseu que després hem de treballar. Clar, home. Clar. Llavors allò cap a quarts 3 acabem de dinar, però nosaltres dinem d'hora, perquè ens aixequem d'hora, llavors dinem d'hora, anem a descansar unes 3 hores, anem a dormir una mica. Clar, home. Doncs després de dormir, cap allà a les 6:30, dius, hòstia, si has de nit no val la pena sortir a llaure al camp, i fem un berenar sopar. Una mica de coca-llardons, una altra botifarra, una mica d'amanida sempre, perquè l'amanida ajuda Clar, home. Equilibrar les coses, no? porta fibra. Vale. Llavors la fibra, ja m'entens. Sí. Clar, Sí. per exercitar... Per cagar, cony, per vale. cagar, perquè no dius, clar, és com sou de Barcelona vosaltres, no? Sí. Tu no sé què has dit abans, s'escoltava per la ràdio, algun Bren? Vostè escolta la ràdio? Tu vens d'algun Bren? Jo no vinc d'allà, jo passo per allà a vegades. Passes, ja es nota, ja. Tu ets aquest pijo de Barcelona que puja allà a tocar els collons a la gent de pagès, no? El pixa-pique... Oi, que sonen les campanes cada hora, que molesta. Oi, que li pots treure l'escallot a la vaca, que no em deixa dormir la migdiada. Hòstia santa, vés-te'n a casa teva, cony! A mi em diuen Em cago en tot! Em diuen justament això, De les senyor. dues maneres, que a mi no em dóna la bossa per més. Perdó, quina era la pregunta? Bueno, llavors, allò abans d'anar a dormir, doncs una mica de piscolabis, unes galetes amb vi, per acabar, ara vi? sí, Amb suquem per vi? fer-ho... No, home, no, això és de No? nens petits. No, primer fots el vi, després les galetes, o al revés. Llavors, això sí, per acabar de baixar-ho tot. Molt bé. Molt bé. I té algun lloc preferit per anar de ventre? Sí, el bany de casa meva. Al matí, cafè i cigarro, un bon cagarro. No, però si estem anant de camí a Betlem... De camí Betlem, doncs, escolta, has de portar una cunya. Hi ha algun tram del camí, perquè clar,
el pessebre és un camí llarg. Hi ha algun No, el tram del poble està a 5 minuts, que el meu poble no és pas massa gran. Bueno, el hi ha un poble tro- són 4 cases mal comptades i imagini's 3 que masies. l'agafa allà enmig del camí. Té algun lloc ja especial per... Jo sempre porto un pic i una pala d'aquestes petites d'una marca que no diré. Clar. No es poden dir marques aquí, oi? No. Bueno, és una marca que... de color blanc. Bueno, és igual. Una marca, un pic Una i pala marca. petita, una picoleta. I llavors jo, mira, m'agafa allà al mig del carrer del poble, però si, escolta, jo començo a picar una mica allà a l'asfalt, baixo els pantalons, fas una... No cal. No. No, senti, de veritat. Segui. Que no fa passar No, de veritat. segui. Que hi ha nens petits mirant. Hi ha coses que no Aneu pots veure. petits, si aneu com dos imbècils aquí amb un gorro de Pare Noel. Clar, hauríem d'anar amb barretina. Et dius, no es pot dir marques i portes aquí tu la Coca-Cola al cap, perdó. Portes No. els americans al cap? Hauríeu de portar una barretina com aquesta, com home, aquest no. desgraciat? Què és aquesta merda? Què és això? Sí, no, Home, tio. és el Un senyor- altre que per cagar li foten És la d'hòstia. competència, Això no ho aquest, entenc. és la competència. No, la competència no, perquè a mi que... Jo no vull dir-ho així, però a mi aquestes coses que et donguin pals pel cul, a mi no m'agrada. Segur que no li Jo agrada. crec que és una tradició una mica masoquista. Bueno, Sí, no? Perquè mica. forçar que tregui regals donant hòsties a un tronc, no... Perdó, és que sabeu per què ho porto, això? Per què? Això és una cèl·lula, cau una mica de saliva, és saliva, eh? Però això és un tros de botifarra d'aquest matí, que s'ha quedat jo poso això, perquè em truca això. Jo quan he de cagar, apreto fort. Llavors un dia vaig anar al dentista i em va dir: escolta, Manel, tens les dents molt malament. Com és que apretes tant? Dic, sí, és que jo intento menjar lleuger cada dia. Però ja ho veieu, el meu home. menú, la Sí, meva dieta no. és variada i rica. I tant. Sí, Aleshores, què molt. passa? Que apreto molt fort. Ah, ja. Apreto així. Vigili no es cagui, No eh? diguis un demà. Que I acabem apreto. de- acabem de- Dic, que baixar s'empara. I baixa. Acabem de fregar, Sento eh? com cau. Sabeu aquella sensació de dir... Soc nou? Sí. Perdó, és que m'he posat una mica... És que... No. Se li ha escapat una mica? M'emociono Se quan li ha penso en escapat una aquestes mica coses. o- Crec que sí, perquè... Pues vigili que hem fregat, eh? Espera un moment. Em pot ajudar? No? De moment, després ja fregarem. Així? Després Ensum t'ajudaré. així està. No fa pas olor, eh? No, de moment no. No, de moment no. Una mica aquí... És allò, aquella està- sensació de llibertat. Clar. A mi surt aquest cantant llibertat i ballant així. No, això no és llibertat. I quan cridant volem la llibertat. No, això no és llibertat. Llibertat és quan cagues, quan portes aquell s'empara dintre, que pesa 3 quilos, i el treus. Allò és llibertat. Quina era la pregunta? Sí, Bueno, ara mateix... Això, quan em cago pel camí, doncs jo, pic i pala i ja està. Com s'ha fet tota la vida. Això el pessebre, la figura no s'ha caracteritzat així, eh? No porta una pala, vostè. Això és algun imbècil. Això té una explicació del caganer. Sí? Jo si vols, explico la història del caganer. Expliqui. Mira, vosaltres sabeu que hi ha gent que és com és, i si així no es pot fer per res. Jo me'n recordo un dia que dic, hòstia, anava amb les ovelles allà pastant i tot això les tenia per allà al ramat i hòstia, em va agafar una apretada. I casualment van passar els típics turistes imbècils de Barcelona, perquè segur que són de Can Fanga, són uns pixapins que no tenen res més, que sempre van amb un telèfon a la mà, fent fotos de tot. Oh, mira, un pal de telèfon del poble Gombrèn, fem una foto. Disculpi, Perdó, escolti un moment, estic parlant jo. Hi havia mòbils a l'època de quan va néixer Jesús? Per favor. Bueno, càmeres de fotografia, escolti, l'origen de les coses cal que li expliqui jo a vostè. No. Vostè ha vist a Jesús néixer? No, home. Aleshores, com s'ho ha cregut? No sé. Aleshores, jo li estic explicant una història, se la creu o no se la creu, Ah, aquest és el problema. val. I si té un problema, mala sort, agafi aquesta porta i vagi-se'n. Perfecte. Vale, em quedo amb aquest noi que és més simpàtic, en té cara d'idiota, però és més simpàtic, almenys em treu les gràcies. Almenys soc simpàtic. Jo li explico, el que li expliqui o no. Tens alguna cosa? És que la història és més moderna del que sembla, perquè A veure. el caganer, jo recordo que aquell dia estava per allà al camp, no sé què, quantos, dic, hòstia, puta, que em baixa el Sant Pare. Un altre cop a Sant Pere i Sant Pau, tots junts. Dic, cau un Déu, potser he menjat una mica massa, i dic, un retortijó aquí, un batibull. Sí, Saps què vol dir, batibull? clar. Sí. Ah, bueno. Que sí, Saps cony. què vol dir? Un batibull vol dir que tot aquí remena. Que sí, I que nosaltres no que em va soc baixant imbècil. per sota el malic i va apretant aquí just els ronyons i dius, ara no, sisplau, que no és l'hora. Bueno, doncs no vaig tenir més remei, em vaig allà enmig del camp, em vaig amagar una miqueta darrere un pal, una senyalització, però bueno, se'n veia tot. Que raro que s'amagués, perquè una mica més i ho ensenya aquí. Bueno, amagar perquè
Amagar vol dir que la part central del meu cul la tenia entre un pal un pal telefònic de la telefònica aquesta. Llavors ho vaig baixar els pantalons, cau un Déu, a Barcelona em van fotre una foto. Dic, home, i van arrencar amb el cotxe amunt. Quina falta de respecte. I és que un dia vaig veure publicat. Dic, hem vist un home cagant, i van dir el caganet. Dic, la mare que els va pentricular. Clar. I de qui em vaig fer famós? Hòstia, que Que si em trucaven al Mas a les 6 de la tarda, que dic, home, que estic berenant, Clar, dic que home. se'm refredarà la botifarra, dic, què volen? No, vostè és el que caga, el caganer? Dic, home, depèn de qui ho digui. Dic, escolti, però podem fer-li una foto? Podem fer figuretes seves? Dic, no, sisplau, posarem figuretes meves per tot arreu. Sí, sí, sí. I d'aquí va sortir l'origen. Aquest és l'origen, un barceloní que va fer foto en un pagès cagant. Ha hagut de firmar molts autògrafs, vostè? I els envio tots a la merda. Ah, sí? Home, clar, escolta, tu si t'enganxen cagant amb el cul en l'aire aniries firmant autògrafos? Bueno, potser s'aprofita d'aquesta fama, no? I a sobre que s'ha posat de moda que li posen, a menys a posar la meva cara i pagar-me els diners a mi, posen la cara d'un futbolista famós d'aquests que cobra milions per xutar una merda de pilota, o un polític, o tots aquests, i ostres, m'estan prenent, em quedaré el paro. Clar, clar. Clar, vostè ho té un altre treball. Cobra un A part tant per cent vostè de... Però de moment, digui'm. Sí. És que crec que els peus de porc no m'han sentat bé. Fa una estona que he menjat i no... Digui'm, perdó? Si vostè cobra un tant per cent... Per què em parla de vostè, que em veu molt gran? Cobres un tant per cent. Parlin de vostè amb una mica d'educació, sisplau. Tu quina edat tens? Jo, 19. Mare meva. El que em queda, no, I va per viure. comprèn a tocar-vos els collons. Bé. Digui'm, perdó, si jo cobro què? Cobra vostè un tant per cent? Tu em veus vestit cobrant un tant per cent? Bueno, el veig modern. Sí, mira. Aquestes ulleres no tenen pinta barates, Aquestes ulleres, mira. Aquestes ulleres me les poso, les vaig trobar pel carrer, pel terra. Ah, vale. Com les dents aquestes, perquè el dentista em volia cobrar 500 euros per això. Dic, escolta, Pere, dic, com em cobrarà 500 euros per aquest tros de plàstic? Dic, no, és igual, no pateixis. I llavors pel carrer un dia pel terra vaig dir, hòstia, això m'aniria bé. Vaig provar-les, estaven una mica brutes. Però els de poble no tenim manies. Clar, no, jo no tenim manies. No són com els de Barcelona, que toco això, quin fàstic. No, jo, si trobo una cosa pel terra, me la poso a la boca. Clar, home. Perquè llavors, després 3 dies, si t'has mort, és que està infectat. Si no t'has mort, és que està bé. Està perfectament. Li passa una mica d'aigua i sabó. I vostè està aquí, com ho vaig trobar per tal, me les vaig posar. I dic, mira, està bé, com les ulleres. Vaig dir, mira, me les posaré per dissimular, perquè la gent no em reconeixerà. No se'm reconeix encara. És que vostè és molt famós. Vostè és molt famós. Molt famós, però no em paguen diners per ser famós. Em treuen un cop l'any. No podries reclamar els diners de les figurites? Oh, ja vaig fer-ho. Drets d'autor. Clar, me'n vaig anar a les GAI, aquestes, les GAI, que són aquests que són una mica així... Que, bueno, és GAI. Jo no ho he entès, però perquè una associació de drets d'autors es diu SGAI. Jo crec que són d'aquests de la vorera del davant. Bueno, amb tot el respecte i carinyo, que Déu nostre senyor els ha fet així. Jo no sóc qui per jutjar ningú. Déu el jutjarà i els enviarà a l'infern. Vull dir... Bueno, vaig anar, vaig veure... Vigili el que diu que és... Clar, vigili el vocabulari. Pobrets, si són pobrissons. Són pobrissons de la Verge Maria. No. Bueno, pobrissons no perquè tenen molts quartos. No, són persones absolutament normals, com vostè i com jo. Sí, clar. Aquí estàs dient que no són normals. Sí, però estaria vostè pobrissó. Bueno, ja sempre hi ha normals, com aquests noiets, i ja en són normals com vosaltres. Llavors, bueno, Déu els ha fet així, a la seva imatge i semejança, no? Per què em porta aquest tio a fer una entrevista? Escolti un moment, jo li explico això. Jo li explico. Llavors jo vaig anar a l'associació És Gai. I jo vaig dir, escolti, em vaig a registrar. I diu, per què? Dic, perquè tothom em volen posar tot arreu. Dic, escolti, què tinc que fer? Diu, vostè primer de tot s'ha de fer autònom. Ha de registrar la marca. Ha de pagar la quota d'autònoms. Dic, perdó. Dic, per ensenyar el meu cul, tinc que ensenyar tot això? Clar, és difícil. Òscar, la mà causa un l'os pedrer. Llavors em vaig comprar això perquè Hisenda no em trobés. Val. Clar. Clar. Tu saps els quartos per ser caganer? Tinc que clar. pagar autònoms, demanats de doctor. Quan demano un lloc per anar a sentar-me a cagar, haig de pagar. Però aquests diners o cobrar. Perquè clar, a mi si em paguen 5 eurets, jo el 21% l'haig de desgravar d'Hisenda. Llavors tinc que fer la declaració trimestral, més el tractor que estic pagant, que no he declarat, bueno, que no es pot dir aquí, però no el tinc declarat, perquè clar, és que, escolti, és un robo? Encara hauré de pagar per cagar? Bueno, doncs poc queda, jo crec. Quina era la pregunta? Bueno, ens n'hem anat una mica. Sí, però jo tinc un dubte. Ha provat de ser influencer, vostè, amb la repercussió que té? I jo ara em baixo els pantalons i ja li dic jo que tinc Què és influencer? És una persona que es dedica a les xarxes socials. Què és això? Lo dels pescadors? No.
Els que, això són els que pesquen a Saps això l'escala. dels mòbils? Saps això dels mòbils dels pixapins? Sí. Doncs la gent es comunica a través de vídeos, pujant vídeos a través d'una cosa que es diu les xarxes socials. Ah, per això m'he fet famós. Clar, exacte. Si vostè es fes influencer, cobraria una pasta que... Guanyen molt i no fan res, Tiraves 2 vídeos i ja... Però és que això té una explicació... A veure, és que nosaltres a Llagombrèn, a Sant Martí, és que vostès a Llagombrèn... Bueno, no és Llagombrèn, és un d'aquests... Són farsants. Aprofitats, farsants, exacte. Miri, els de Barcelona pensen una mica a vegades. Sí. Jo l'explicaré. És que ja no ens arriba la cobertura del telèfon. Ah, vale. Bàsicament perquè la torre l'hem tirat al terra. Perquè, clar, és que, a veure, jo ho entenc, que s'ha de comunicar, però és que la torre en passava pel mig dels camps. Llavors, escolti, dic, és que aquí passen les meves ovelles. Jo, però sí, això són les tecnologies, i ja veuràs, les tecnologies vam agafar 3 tractors, 3 cordes amb cadenes i vam tirar cap avall, cap a Vic i la torre avall. Molt bé. Clar, I molt no bé. tenim cobertura. Bueno, utilitzem una mica això que les onades aquestes que volen les ondes aquestes de que té el mossèn de Sant Martí, que és el coneixeu, no? No. És en Ramon de Calperic, però no ho digueu molt alt, té això, que té aquest aparell que fa internet. Un mòbil. No? Té un aparell com això, blanc, que té un número i tu l'escrius en el teu mòbil aquest número i tens internet. El wifi. Doncs hi tenem, tots hi enganxem, tots hi agafem, però no ho sap en Ramon. Vale. I ell diu, ostres, és que l'internet em va molt lent. Dic, no ho sé, però Ramon, no ho sé què deu ser. Però clar, estem 500 persones connectades allà. Clar. Està lleig, fer això? Però no, això és... A veure, Déu Nostre Senyor reparteix a tots iguals. Doncs si el mossèn té un wifi d'aquests, doncs nosaltres ens hi connectem. Perquè és el wifi del Senyor, de Nostre Senyor. I Nostre Senyor ho diu la Bíblia en el paràgraf Mateu Sant Pere /2-3/2008, diu: el 2008 compartiràs el wifi amb tots els teus feligresos. Molt bé. No sabia que existia aquesta part. I això li vam dir en Ramon. Molt bé. I Ramon va dir, si ho dius Nostre Senyor és veritat. I li vam ensenyar la Bíblia. Clar, són 1.000 pàgines per trobar-ho, si encara ho està buscant. Clar. Quina és la pregunta? Hi ha algú del pessebre que li caigui especialment malament? Bueno, tots. Sí? Són uns falsos. No, sí, una miqueta sí. Mira, tenim 3 reis. Vale. Algú es pot creure que 3 reis van venir des de Betlem fins a Jerusalem? Quants quilòmetres? D'on són realment? Doncs aquests reis, tothom ho sap d'on són. Són 3 pobres arreplegats que es van trobar pel carrer, que algú van dir, tenim que menjar gratuïtament a algun lloc, i van anar a Can Josep i a Cala Maria a sopar. Però llavors, com que van veure 3 pastors, van dir, jo també vull. Va haver un àngel caigut del cel que devia pecar com el que més, i es va llançar des de dalt a veure si podia replegar algú, i aquell nen pobre amb una cuneta, un nen que l'adora tothom, que no sé per què, si és un nen, com li diuen, el Messies. Jo això no hi he cregut mai. I mira que a casa érem d'anar a missa, Ja. Llavors, els Reis Mags no... I d'on treien els camells si eren 3 arreplegats? Els camells allà que fumen al poble. La canalla, Llavors són els camells que representen. No, els camells de veritat són aquells que passen pel poble cada 15 dies a veure la nostra canalla, que després van tots contents, venen tots a missa al migdia. Dius, hòstia, com riuen avui quan parlem de la Bíblia. Diuen tots, el mossèn parla, riuen tots, i no ho entenc per què. I són canalla de 20, 21 anys, i tots riuen i venen a missa tots, no sé per què. Diuen que per allà, diu, s'ho passa molt bé, els agrada molt la missa, diuen per què? Diu, és que han vingut els camells aquesta nit, però amb els reis o sense? Diu, no, sense. Dic, molt bé. Molt bé. I això de que els hi deixem galetes i coses, se n'aprofiten o...? Bueno, és que van portar unes... La canalla, els hi fa il·lusió al Nadal. Perquè vindran els reis amb els camells. Bueno, més que els reis venen els camells. Exacte. Llavors, no sé per què, però es veu que els camells els deixen unes galetes. Diuen, galetes a la Verge Maria. Dic, hòstia! Dic, que bones, però no veig la que es va liar el diumenge l'altre dia a la parròquia. A totes les senyores menjant galetes de la Verge Maria i totes cridant i content i cantant i fent un gospel d'aquells. Un coro de... Bueno, escolta tu, que Vic va pujar el bisbe de la catedral d'ahir, va pujar, escolta, què passa aquí? Dic, no hi ha la Verge Maria, que els camells han portat galetes a la Verge Maria, es van fotre unes galetes al bisbe. Va caure un Déu. Quines risses que ens vam fer. I després vam anar a dinar, evidentment. Molt bé. A les 12 a la missa, a la 1... No. No van ser peus de porc. Galtes de porc van ser. A la brasa,
A mi no m'agraden les galtes de porc. Bueno, doncs és una mica... Escolti, aquests de Barcelona són molt tiquismiquis. Sí, Jo, però no et menjaràs unes galtes de porc a la brasa, però et fotràs un Burger King. Fa molt que no... Molt bé. No es poden dir... Fan les hamburgueses, aquests llocs? No vull, no, ni ganes. Doncs diuen que els diòlegs han trobat un natin de rata. És horrible, però... Tu puges a Sant Martí, si passes per les Masies de Roda, ves al Bar Nou, que fan una brasa estupenda. Exacte. Aniré en algun Et maten el porc allà davant. Això no ho digueu, eh? Això sortiran aquests que mengen enciams i es queixen tots els fent tocar els collons per allà. Que es volen carregar tots els camps per plantar 4 coliflors i 4 enciams i tomàquets. Però no passa res. Si hi hagi un bon entrecot i una bona botifarra, ja veuràs com se'ls hi passa les tonteries. Un moment, l'he de tallar perquè si no el cap de programació que està allà ens eliminarà el programa. O tu ets collonut, on ets tu? Ah, tu ets de la comarca, ja et deia jo. Se'ns veu que som compares, eh? Es veu. Tocallos, que en diem allà. Sí. Hi ha alguna cosa que... Que és guapo, aquest noi, eh? Sí. És monjant, se'l veu que és d'Osona. No ve gaire aquí, per això. No m'estranya, que està fa fàstic. Hi ha alguna cosa que la gent no sàpiga de la seva feina? No, és molt difícil no saber-ho, eh? Quan dic unes baixes pantalons i deixa anar el Sant Pare... Alguna cosa... No implica alguna cosa més profunda, a part de... S'ha de tenir una dieta ben equilibrada, perquè depèn de com el Sant Pare pot baixar com el riu Ebre en plena tormenta, evidentment. Imagineu-vos, quan hi ha una tormenta d'aquelles fortes a les capçaleres dels rius i baixa el Llobregat o el Ter, que baixa Tarròs, doncs, home, si un no menja bé i té una mica d'allò de Sí. Que no vas de la paraula, com no? es deia? Que remugava la panxa, allò que baixa més suelto de lo normal, que baixa com el Ter, quan ha plogut molt, que passa per Roda i baixa Tarròs i Marró. Baixa en l'estat del Ter? És que nosaltres anem en funció del temps. Clar, quan tens la panxa regirada baixa més líquid. Val. Aleshores, clar, quina era la pregunta? Quins plans té per aquestes festes, senyor Caganer? Amagar-me. Clar, perquè ara la gent és com el busca, no? Com el tio. Jo no sé per què anar per aquí a aquests carrers. Clar, jo he baixat amb tractor. Clar. Tots m'han fotut dos multes. Em diuen que vostè no pot passar aquí, la policia municipal. Dic, però escolti, el meu poble, el policia municipal em deixa circular amb el tractor. És que nosaltres tenim un policia municipal. Policia municipal, és el lampista, és també l'electricista, és el bomber, per si hi ha un incendi que a la Paquita, doncs, ell va amb l'extintor, amb els cubells d'aigua, i ho fa tot. Llavors aquell senyor, quan hi ha un dia que es posa la gorra de policia municipal, i llavors a mi em deixa passar amb el tractor per allà al poble, i jo li he dit aquí a l'Urbano, escolti, què és això que no puc? Dic, jo passaré amb el meu tractor. És que no és de baixes emissions, sap? Clar, no té l'etiqueta de eco. baixes emissions. És res, que alguns vehicles contaminen. Què va contaminar un tractor? Si un tractor és el més sa que hi ha, quan remou la terra i deixa anar l'olor del camp... Home, si respira el tubo d'escape no crec... Si no es posi darrere, posis davant, és que sem tanoques. Clar. Mare de Déu. Home, Mare de Déu, verge de la cinta... Ai, Déu, no, això són els de Tortosa. I vostè té algun hobby? Alguna afició que vulgui saber? Que no sigui expulsar. Sí, home, i tant. Mira, nosaltres agafem els diumenges, des de Sant Martí ens anem a la Gleva. Sabeu on és la Gleva, no? No, jo no. Sant Hipòlit de Voltregà? Això sí. Sí, a la comarca la sabeu? Sí, ho situo una mica bastant, sí. Molt bé. Bueno, veig que no en teniu ni idea. No, sí. Nosaltres agafem els tractors. Bueno, primer, a veure, nosaltres fem una caminata, que fem un parell de voltes pel poble, i quan ja hem baixat una mica el primer esmorzar, agafem els tractors i ens anem cap a la Gleva. Rarament passa res, l'única vegada veiem unes llums blaves darrere, no sabem per què, que són els Mossos d'Esquadra, que ens fan llums. Vull dir que, escolta, si vol passar, vagi per l'esquerra i adelanti. Però ens renyen, ens diuen que no podem fer això, però tu saps qui sóc jo, saps d'on venir, que et tallem la carretera i et cagues amb tot. Perquè no et pujaran els turistes a esquiar. Llavors ens deixen tranquil·lets, anem pel camí... Nosaltres ho fem bé, anem pel carril de l'esquerra. Vale. Perquè el carril de l'esquerra és pels vehicles ràpids. Llavors el de la dreta el deixem, perquè s'incorporin i es tornin. Clar, els tractors van molt ràpid. Evidentment. No has pujat mai un tractor? Jo sí, i van... Sí. Escolta, tu, allò ni un 4x4, que ho fots allà mig de la muntanya i t'obres els camps pels que mengen pastanagues, Sí, això... Aleshores nosaltres
fem les 2 voltes caminant pel poble, perquè és s'ha de caminar, perquè és molt sa, i llavors agafem una vintena, una trentena de tractors que ens posem per la C52 i anem cap a la Gleva. I allà, a l'església de la Gleva, Sant Hipòlit, doncs ja anem a fer un bon esmorzar. I ja està. Quina és la pregunta? Doncs, senyor... Les activitats, doncs treballar al camp. Des que surt el sol fins que se'n va a dormir. És el seu hobby preferit? No, no és un hobby, és una obligació. Hi ha algun hobby que tingui temps de fer? Perquè si nosaltres no treballem al camp, no sé què menjaries tu, Però noi. tens alguna afició Algun hobby que t'agradi fer fora del treball? Aixugar-me el cul. però que no impliqui Que no impliqui res relacionat amb el teu treball. una o... feina ni... Home, ara posats a fer així... Bueno, llegir, sí, bueno, hi ha un hobby que és algo divertit, és algo divertit. Nosaltres, amb en Pere, amb en Miquel, amb el mossèn també, a vegades ve, quan és època d'estiu, ens agrada molt a nosaltres a l'esquí aquestes coses. Llavors, deixem anar una mica... Bueno, ho fem per divertir-nos, per riure'ns un rato, eh? Llavors agafem els telèfons, fem unes fotos i uns vídeos aquests que en diuen Però llavors vostè critica virals. els telèfons, eh? Però vostè Bueno, critica els telèfons i- tenim un telèfon, el del mossèn, que li agafem quan no s'entera. El del Winfi. vale. Clar, del Winfi, llavors ella puja les fotos, llavors anem 4 o 5, i llavors ho passem bé allò a la tarda, quan es comença a carregar la carretera i tirem uns claus a la carretera. Llavors que es punxen unes rodes, i llavors veiem com tots que saps, què? Un pica per darrere, Però, home, això són i l'altre calés, No, home, no, això és divertit, Però perquè això dius, mira, vosaltres m'heu vingut a tocar els Però collons, no tornareu a casa avui tan Però imagini's que aviat. vostè li punxa les rodes del tractor. Oh, ja pots buscar un bon clau per punxar allò, Sí, però imagini's que per allò alguna raó... punxa, eh? Si un punxa la roda del tractor, sempre en tindràs 3 més que et vindran a remolcar. En canvi, si et punxen les rodes del cotxe, fotràs un tap a la carretera, que perquè arribi la grua ja pots anar esperant. I és tan divertit. Perquè, mira, diem, on no anàveu a tocar els collons a muntanya? Ara arribareu tard a casa i demà no arribareu a treballar. I es foten unes cues allà a la C-17. Ah, Des és de per Sant això, Hipòlit no? fins a les Ribes de Freser. Clar, és per això que... Però ho fem per divertir. És un hobby, Clar, però un és- hobby sa, no fem mal a ningú. No, home, no. No, No, I si hi ha un sí, només accident, faltaria, home. si hi ha un accident, truquem a l'ambulància, Clar, clar, només Vale, faltaria, que ve home. el del poble, el policia municipal El del policia. poble, que també és, bueno, no és metge, és un practicant, que dèiem aleshores, i bueno, sap punxar. Ah, vale. Clar, clar. Doncs, senyor Caganer, moltes gràcies per haver vingut. Ahí està. Sí, ja està, ja està. Que si Sí, no ens quedem sense temps a... Hem de continuar nosaltres el nostre programa. Home, em diu que és tard, que no arribaré a l'hora de sopar avui. Sí que sí. Moltes gràcies per haver vingut. Això Una... no, això no. Després... Sí, després quan Però acabi. negre. Un aplaudiment pel En senyor negre, Caganer. negre, En negre, sí, sí. Un aplaudiment. quan després. Sobretot amb negre, Sí, després perquè et si no passo- ho tinc que desgravar Sí, Hisenda. vigili que tranquil, això no. s'està sentint, eh? Ah, Un aplaudiment pel senyor Caganer. Per què hem portat aquest tio? Ah, sí, sí. Per què hem portat aquest tio? Quin tio més raro, bro. Jo pensava que No seria sé, normal. no sé què opinarà el Jordi, però... No. No ho sé. No ho sé, ara Estem tots en xoc, eh? Ara parlem amb el Jordi perquè està també flipant amb, sí, està- amb la situació. Llavors, No? Jordi, però- què? Com hòstia. has vist el Caganer? Hòstia, tio. home, bé, l'he vist bé. És un Bon tio? Però- tio de pobles, a pagès. Però molt estrany, no? O sigui, No, és a dir, estrany per què? Perquè és No ho una sé, ha persona fet coses intel·ligent. No, rares no. És un supervivent del camp. Clar, clar, vale, clar. vale. Doncs després d'aquesta gran entrevista, sí, espera't, va. passem Anem a continuar. Passem a una secció, l'única secció d'avui, passem a Euronadal. Llavors, què és Euronadal? Doncs jo et demanaré que et posis els auriculars, sisplau. Aquests que s'escolten també. Exacte. I jo agafaré uns altres. Val? Llavors, ens posarem els auriculars, saps? T'estic fent un tutorial. Ens posem els auriculars. Vale, però com els poso? És un tutorial? Clar, Com els poso? mira, has d'obrir-los una mica, Vale. que no me'ls sé posar ni jo, i Hòstia, sí, me'l te'ls gorro poses per aquest. sobre el cap, vale? Ah, Així, aquest és val. difícil, eh? Llavors, ara, se'm sent a mi mateix. Perfecte. Clar, és la gràcia dels cascos, no? En aquesta secció, o sigui, a nosaltres ens agraden les Nadales. Escolto una metralleta, tio. Els cascos, Bueno, és una locura. no passa res, això ja es queixarà el Jordi de tant en tant. Clar. Doncs a nosaltres ens agraden les Nadales. Clar, i ens agrada el Nadal. Exacte. Llavors, he decidit destrossar les Nadales, exacte, he decidit destrossar les Nadales amb intel·ligència artificial i convertir-les en gènere urbano, trap, reggaeton... Llavors, ara les escoltarem 5 Nadales i haurem de fer un top 5 d'aquestes Nadales. Així que... Tot és una merda. I no l'has escoltat, bro? No, no. Mr. George, primera Nadala. Avele man bujana, borbani tu galineta. Avele man
xiri bé, a Betlem, a Betlem, sisplau. A Betlem em vull anar, vol venir tu galineta. A Betlem em vull anar, vol venir tu rabada. Un tabac li vull comprar, tam farà el tabac. Xiri bé, a Betlem, a Betlem, sisplau. Què és això, Què tio? opines d'aquesta Jordi, què opines d'aquesta primera? Té la seva gràcia. Sí, està bé, no? Sí. Està bé. És rara. Com la col·locaries, de moment, sense saber les altres, quin top la col·locaries? Hòstia, jo posaria un top 3, eh? Jo top 3. Al mig. Top 3, de moment top 3. Vale, seguim amb la següent. Santa nit, plàcida nit, els pastorets han sentit l'al·leluia que els àngels cantant a l'amunt han estat escampant. El Messies és nat, el Messies és Santa nit, plàcida nit, ja està tot adormit. Veia sols en la... Oye, ni Daddy Yankee, Està guapa aquesta, eh? Ni Daddy Yankee, què, Jordi? M'agrada aquesta. Jo la posaria al top 2. Jo la posaria el top 2 també, tio. M'ha agradat més que l'anterior. Top 2. Vale. Passem a la següent. Ojo. M'agrada el Nadal, faig petons i regals, els carrers i els balcons plens de llums i colors. M'agrada el Nadal, un pessebre com cal, pastorets i torrons i cançons vora el foc. Quan miro la nit veig el vidre entelat, escric amb el dit bon Nadal i un desig. Vull pujar dalt del cel per fer surf amb l'estel fins l'estrella d'Orient que s'apaga i s'encén. Vull un somni. Per mi aquesta és top 1 indiscutible. Hòstia, em flipa aquesta, eh? És top 1 indiscutible, eh? No irònic, aquesta l'escoltaria. No irònicament. Top Podria u. ser cançó dels tallets, dels tiets, o no? Podria ser perfectament. No irònica m'agrada. No, top 1. Top 1, top 1. Top 1 ara top 1 mateix. indiscutible. Sí. Vale, doncs passem a la següent Nadala. Queden dos, no? Sí. Sí. Va. Allà sota una penya n'és nat el Jesuset nuet, nuet. Allà sota una penya n'és nat el Jesuset nuet, nuet. Que és fill de mare verge i està... Bueno, aquesta cançó és de Daddy Yankee i Això, tio. de Bad Bunny. Què és, Jordi, aquesta? No tant com les altres. Home, aquesta és reggaeton, eh? Aquesta és... Aquesta la deixaria per la 4 o 5. Jo aquesta la deixaria al top 5. Top 5. Top Aquesta 5. no... Em falla. Sí. A veure, Es posa. ponia per falta d'abriguet, nuet, nuet. Per falta Podria ser Becky G perfectament, eh? Sí, o Karol G o alguna G. Sí, podria ser. Doncs passem a la següent Nadala. A veure, l'última Nadala. Tinc moltes esperances d'aquesta última. A 25 de desembre, fum, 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 ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, n'és nat en una establia, fum, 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 aquí dalt de la muntanya. Èpica. A mi em sembla èpica. Hòstia, m'ha sorprès aquesta, Ha eh? sorprès. És revelació, eh? Sí. Jo crec que és els top 4 per mi. Sí, jo crec que hem fet el top fet perfecte. el top perfecte. Sí. Però la top 1, sens dubte, No, m'agrada el Nadal. M'agrada el Nadal, és increïble. El top 1... Què? La guanyadora, quina dieu? Què és? M'agrada el Nadal. M'agrada el Nadal. M'agrada el Que era la Nadal. primera, no? Sí. Sí. La podem posar, sisplau? No és aquesta, no és aquesta. Santa No, tampoc. La següent. Aquesta. M'agrada el Nadal, faig petons i regals, els carrers i els balcons plens de llums i colors. M'agrada el Nadal, un pessebre com Cal. pastorets i torrons i cançons vora el foc. Quan miro la nit veig el vidre entelat, escric
trenca amb el dit, bon Nadal i un desig. Vull pujar dalt del cel per fer surf amb l'estel fins l'estrella d'Orient que s'apaga i s'encén. Vull un somni de neu per baixar amb un trineu, poder veure el rei blanc fent de mago un instant. Pues, clar guanyador. Buah, em flipa aquesta, Espectacular, Què et sembla, tu, Jordi? Sí, algú li passa la veu a aquest noi que té una mitjó o alguna cosa. Clar, home, encara no està avançada la intel·ligència artificial. No, i els mitjons no poden faltar quan algú canta. No, està bé, estic d'acord. O sigui, aquesta seria la número 1. Sí. Sí. Podria ser dels Figaflaues, perfectament, no? No sé qui són aquests. Bueno, els Tallets, o un d'aquests grups tampoc els catalans. conec. Un grup de modern català. Ah, bueno, sí. Ja Podria ser-ho perfectament, no? Sí, jo crec que sí, Doncs un aplaudiment, sisplau, pel guanyador. Com si fos un Got Talent, això no guanyen ni dignitat. Bueno, però això... Sí, èpic. Però la producció que estem tenint avui és increïble. No, Va baixant la espectacular. música, la puja, No. no la treu, de fons, tal... Per Buah. fi, després de que ha vingut per fi, ja que bé, que treballi bé, no? Exacte. Ja- Molt bé, Jordi. Ja que li paguem, almenys que... Exacte, em pagueu molt bé a final Exacte. Per cert, tenim el Caganer Hispana aquí fora que li donis els calés, El sobre te l'he deixat a sobre la taula. Sí. Quin dels dos? El negre. Dels sobres? Sí. Pues he donat l'altre, que hi havia més calés. Allà no hi havia calés. Què hi havia? No hi havia, era un val per un sopar, això. Sí. Home, ja li anirà bé. Ja li anirà bé. Bueno, suposo que està el tractor no mira el sobre. Ja. És igual, Clar, ja quan s'ho arribi farà. ja Sant Martí. Quan arribi ja està molt lluny. Si torna a venir ja s'ho farà. Mira. Doncs per mi, jo Bueno, avui... ens anem a sopar nosaltres amb el negre. Exacte, anem a... Com que amb el negre? Amb el sobre negre. Amb el sobre negre, tio. Amb el sobre Amb negre. el sobre negre, tio. Bueno, Tot interpreta avui en dia. amb el tio. sobre negre. Doncs, sense més dilació, bueno, anem a sopar, no? Anem amb les famílies, encara no és Nadal, però nosaltres Ja anem a sopar disfrutant amb la Nadal. família. Ja... Així que des de Projecte Control Z us desitgem un Un bon molt Nadal. bon Nadal. Y hasta